Hola, soc Àlex Sánchez de la Fundació Catalunya Estat i us explicaré el que podrem fer quan siguem un estat europeu i no haguem d'enviar 60 milions d'euros cada dia cap a Madrid. Fixeu-vos, un pont com el que va de Sant Jaume fins a Deltebre, que té 250 metres de longitud travessant el riu Ebre, ha costat uns 17,9 milions d'euros, és a dir, podríem fer 3 ponts cada dia per unir les dues riberes de l'Ebre. O centres d'atenció primària. Fer un centre d'atenció primària costa uns 5 milions d'euros, és a dir, cada dia podríem fer 11 centres d'atenció primària, quan ara, com ara, n'estem tancant degut a la crisi. O campus, com el nou campus del Besòs, que donarà servei a 7.000 alumnes i ha representat una inversió de 130 milions d'euros. Doncs cap problema, podríem fer, pagant una mica més, en 2 dies estaria fet aquest campus. O els centres de tractament de residus, com la planta de Vacarisses, que ha costat 75 milions d'euros i es podria pagar amb una mica més d'un dia. O centres de recerca com el d'Estercoplovis al costat del Clínic, que dona feina a 400 persones de forma directa, 400 investigadors, i ha costat 60,7 milions d'euros. Podríem fer gairebé un centre de recerca pels investigadors catalans cada dia. I en matèria d'aigua potable, per exemple, s'ha fet un túnel de 15 quilòmetres que uneix les dues conques que va de la Font Santa fins a la Trinitat. Ha costat 220 milions d'euros. Per tant, podríem fer un túnel hídric cada 4 dies.